la Generalitat ha impulsat la creació de la nova dàrsena interior esportiva del port de Sant Carles de la Ràpita, que se situa a la zona reservada entre el moll dels Alfacs i el moll de la Llotja, al costat de la dàrsena pesquera. La nova instal·lació optimitza l'espai d'aigua disponible del port rapitenc d'acord amb la nova ordenació del litoral català, proposada en el nou Pla de Ports de Catalunya. La creació de 1.076 nous amarradors esportius a les Terres de l'Ebre ha de potenciar el turisme i l'economia de la Ràpita i de la resta del territori. Este projecte s'ha desenvolupat respectant el medi ambient i integrant la instal·lació al paisatge natural del Delta de l'Ebre. En la construcció de la nova dàrsena esportiva s'ha optat per fer una instal·lació lleugera, integrada a l'entorn, amb un 70% de pantalans flotants de fusta per a l'amarratge d'embarcacions. En la primera fase, la dàrsena disposa de 23 pantalans, amb una capacitat per a 826 embarcacions esportives, d'entre 8 i 30 metres d'eslora. Un cop finalitzen les dues fases, la dàrsena esportiva acollirà un total de 1.076 embarcacions. La nova instal·lació també disposarà d'una bencinera per a les embarcacions. En la zona de subministrament de carburant també s'ubicarà l'equipament per a recollir les aigües de sentina i les aigües grises de les embarcacions i els olis procedents dels motors de sos vaixells. Abans que acabi l'estiu, la instal·lació posarà en funcionament un varador per a que les reparacions de les embarcacions de la dàrsena, que s'hi situarà a la zona del moll dels Alfacs, més proper a la ribera, amb un tràlin de 75 tones. El varador disposarà d'un punt net i d'un sistema per recollir i tractar les aigües superficials. Per lo que ahir al migdia, el conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal, acompanyat per l'alcalde de Sant Carles de la Ràpita, Miquel Alonso, van posar en servei la primera fase de la nova dàrsena esportiva del port de Sant Carles de la Ràpita, que una vegada acabada la segona fase, les obres hauran comportat una inversió privada de 20 milions d'euros. Em sembla que val la pena que subratllem que la col·laboració entre el sector públic i el sector privat ajuda també a la creació d'instal·lacions de qualitat de vida que aporten valor afegit i signifiquen una millora a la competitivitat del nostre país. Jo crec que podem estar contents i us en felicito la visió des d'aquí del panorama de la Ràpita i les muntanyes al fons és com podeu imaginar-vos els que esteu d'esquenes. Excel·lent, després us podreu girar i veure el que estem veient els que estem posats aquí i us adonareu que aquestes instal·lacions són un punt més en les referències geogràfiques que hi ha a les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies i per molts anys. És un dia important per a la Ràpita perquè està ubicada aquí i perquè el port esportiu està aquí. Però que no és única i exclusivament de la Ràpita, sinó que pràcticament serà un element per a anar desenvolupant econòmicament tot el nostre territori. El territori que estava en un dèficit important en quant a infraestructures i podem dir que en les dues últimes legislatures del govern de la Generalitat a poc se van ficant a punt, se van ficant a cobrir les necessitats imprescindibles per a que les Terres de l'Ebre tinguin un desenvolupament econòmic el més sostenible possible, perquè una de les parts importants de el que és el nostre territori són precisament els parcs naturals, tant el d'Esports com el de l'Ebre.